La meva primera feina va ser de pizzero, portar pizzas. Parlo català, castellà, xapurrejo l'anglès i entenc el francès. Ostres, la veritat és que... no sé, si vols que et digui la veritat és que polítics n'hi ha hagut molts que m'han agradat i molts que no et sabria dir, però potser ara dels últims anys, així amb tot el tema del procés i tal, potser m'ha agradat en Raül Romeva. Ostres! No ho sé, hi ha molts llibres que m'han agradat. Potser La conjura de los necios. I una pel·lícula jo diria... també n'hi ha moltes, però totes les pel·lícules d'aventures m'agraden molt. O sigui, podríem dir Star Wars i la primera, La guerra de les galàxies. La paella. Per mi n'hi ha molts, però hi ha la llotja, hi ha l'església de Sant Pere i després hi ha el jaciment, que són llocs espectaculars. No te'l sabria dir. Si el diria, t'enganyaria. Amb la Maria Elena, amb tots els meus, evidentment, amb la Maria Elena, amb la Eva, amb en Vicenç perquè no pot, amb l'Emili, amb en Santi, amb en Pol, potser només n'hi diríem 2. Que els altres no ho sé. Que l'actual equip de govern sí, ofereix transparència màxima, legalitat, no discutirem per temes legals, evidentment, i tot l'esforç i compromís que es pot tenir per intentar tirar endavant el poble.